celebrant com la peli de Goodfellas, però sense aquell trist final. Se me toca farro, però el compte de cubates a la barra. Recorda l'últim sempre es fa de matinada, però per recordar, recordo que tenies el millor cul de la sala. Sóc molt millor, però tu vaig perdre la via. I tinc el vestit acabant, tinc que plegats, me la deixo aquell dia. Amb tu no he tingut un plan, per això avui toca rompre. Un plan B, avui toca rompre. Sé mucho mejor cuando sale el sol. Siempre tu vacío lo llenaba con alcohol. Me llamaba en la mañana siempre con el resacón. Y tenía tantas ganas que saltó la conexión. Y sé que toca farra, ya perdí la cuenta de cubatas en la barra. Cuando nos veíamos siempre por la mañana, recuerdo que tenía el mejor culo de la sala. Els números parlen per si sols. Més de 35 milions de reproduccions a Spotify, més de 30.000 seguidors a Instagram, single d'or. Així sonen 31 fam. Veiem molta gent al grup. Avui aquí al 360 tenim dos membres, falten quatre més. I tenim a Triple A. Molt bona tarda. Bona tarda. I a Vandam. Vandam, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguts tots dos aquí. En primer de tot, per encaixar una mica 31 fam, què és? És un grup de música, és un grup d'amics que fa música? Com us considereu vosaltres? Bueno, són les dues coses, no? Som un grup d'amics que fem música i... Som una família que fem música. També. Som una família que hem començat fent música i ara és la nostra feina. Abans dèiem, a més, això que deies, comencem fent música, ara és la nostra feina, dèiem que sou sis membres del grup. Si no m'equivoco, feu de tot. Si no només canteu, sou productors, sou tot, vosaltres. Sí, sí. Com us repartiu? Pues ja cadascú té el seu don. Hi ha que són uns productors que flipes, que és Joe i Si, que viu a Nova York i Qualikai, i els altres quatre som cantants. Sí. Mm-hmm. Us heu hagut de repartir així la feina per poder... No, és com ha sortit, en realitat. És com va sortir, com cadascú treballava millor, i els productors, la veritat, que són dels millors d'Espanya. Sí, sí. Va, què és per vosaltres el trap? Us agrada que us posin en aquest gènere? És que ens encasillen el trap, però és que llavors ens surt un tema de dancehall o ens surt una balada, saps? Però jo ho faria música urbana, sí. Perquè trap, fem trap, però no només fem trap, saps? Ens agrada més que englobar-nos com a música urbana i no com a trap només, perquè fem bastantes més coses. I com neixen les cançons, llavors? Perquè quan són tants gèneres diferents, no? Com us desperta una o una altra? O sigui, normalment anem a l'estudi o el productor comença una base o vas un... Normalment comença un amb el productor i dic, va, anem a fer alguna cosa, anem a currar una miqueta, i ens fiquem a fer el vibe i la cançó i tal. I cadascú té el seu rotllo, saps? Hi ha que potser el trap és com el seu punt on destaca més, de plan ell i jo potser més rotllo comercial, reggaeton i això, i cadascú té el seu. I llavors heu d'encaixar. Però tots podem fer de tot. Claro. Escolta, comenceu des del 2008, comenceu a fer música, ho pateu fort en tots els sentits. Vosaltres sou molt joves, com ho esteu vivint? Això de cop estar tan estimats, diguéssim. No, pues bien, disfrutando, la veritat, vivint el moment i tampoc ens preocupem gaire per el que és... No sabem quan s'acabarà. Exacte. Pues quan s'hagi d'acabar, s'acabarà, i de mentre pues nosaltres ho donarem tot i farem que arribi el més lluny que possible. Escolta, això pot ser la vostra modus vivendi? Us podeu arribar? O vosaltres us veieu? Jo em dedicaré a això. Sigui cantant, sigui fent una altra cosa, però em dedicaré a la música. Jo no ho sé, ja veurem. No... Que flueixi. Exacte. Però tu estàs estudiant cuina? No, alguna no. Comença. Escolta, cert, com a dada curiosa, el primer tema que vau treure, un dels més escoltats, 9 milions de reproduccions a Spotify. No sé si el podem escoltar. Ah, anem a escoltar-lo. Aunque no lo creo, yo te soy sincer. Tú no tienes sentimiento, no quiero escuchar. És un dels més escoltats. És un disc que no té videoclip. No té videoclip. I això? De portada, està super mal editat tot, sona fatal, però sí. Mira. Però te tiro. No, però sí, o sigui, és així, no té videoclip ni res, però perquè també, a lo millor, va ser la segona que vam fer, saps, de cançó. O la tercera, també és lo guapo que ens mola, saps, que escoltes això i vale que és un tema que ens ha fet arribar molt lluny, però escoltes això i escoltes lo d'ara i es nota la maduració que hem tingut, saps, amb tots aquests anys que hem fet música. Escoltes un tema que dius, hòstia, com sona, i escoltes els d'ara i dius, hòstia, es nota que han estat treballant.
aquí hi ha hagut alguna cosa, no? Sí. No es va quedar en la primera. Escolta, ara sí, anem a escoltar Valentina. Són més de 9 milions de reproduccions, disc d'or i possiblement la cançó que va marcar, ara en parlarem, un abans i un després en la carrera del grup. Anem a veure-ho. Pip directe quan entrem a la festa. Sala plena, anem mig tors, però el cubata ja no ens vessa. Em posa tendre la gent que parla i només treu fum. Que t'estimen quan estàs a baix, no quan estàs amunt. Un, dos, estic molt fresc. Un perdó dels teus a mi no em serveix. Qui trenca un cor vol dir que no se'l mereix. Avui brindo per la meva gent i ningú més. Prem el top, el top. Roncol el got, no vull estar dalt de la torre. Si no ets tu qui em posa a lloc. Dependre de tu és dolent, ho sé, però depenc de tu, però depenc de tu. Vull que comptis amb mi, nena. Us esperàveu aquesta repercussió, Valentina? Gens, amb cap tema. En realitat ens hem esperat, bo, arribarem a això, saps? Ens ha vingut tot de cop, per això ha sigut tot com molt nou per nosaltres. Pots intuir una mica quina serà més així, que s'enganxarà més i tal, però perquè és més mogudeta, no? És més de ballar, més així. I ens solen agradar més a la gent, però no t'esperes tampoc tant. Anem a parlar de concerts, perquè parlem de... Estàveu fent sold-outs abans de la pandèmia, no? Arraz, Apolo... tocant davant de moltíssima gent. Anem a veure, per exemple, imatges del concert de Raz. No sé si podem veure-ho i anirem parlant. Vinga, va, som-hi. Aquests són concerts, el que hi havia a Raz, que el fet de confinament, el fet d'haver començat a ampliar o omplir d'aquesta manera les sales i de cop arriba el confinament, us heu d'apartar dels escenaris, com es viu això? Molt dur. En plan, a la que comences a fer alguna cosa, t'arriba tot nou, a la que et poses en sèrio i dius, buah, això és un projecte important, anem a posar-nos en sèrio, i a la que estàs amb totes les ganes d'ensenyar el que estàs preparant i tot, de cop et diuen, corta, que no es pot fer res. Et quedes com, buah, sí, i ara què, saps? I a part teníem una gira molt heavy, o sigui, per tot arreu. Tot, bastants jocs d'Espanya, també a Barcelona teníem grans festivals, però bueno, al final s'ha parat per tots. Ara, però, sembla que tot comença a arrencar. Heu estat a Madrid, heu estat Sala Bars, i abans m'explicàveu, no?, Sala Bars, dues sessions, una darrere l'altra, per poder encabir-hi la gent. Okay, com si no, la gent no hi cabia, tota la gent volia venir. És Barcelona, que és com... Que no, que no visquem aquí, és com la nostra ciutat, saps?, on estimem a la penya, on ens estimen, i és com volíem que hi hagués penya. I vam fer una sessió, tots els que poguessin, i l'altra, tots els que poguessin. Mm-hmm. I suposo que es va quedar gent fora, però bueno, ja farem alguna altra. Ara per força, o sigui, ara no es pot parar. A més, teniu festivals importants també, en cartera, properament. Ara el juny, el 20 de juny, al Cruïlla, amb la Pound i Flashy, i allà estarem a comprar entrades. I tant. Escolta, ja acabem l'entrevista, però abans, evidentment, us demanàvem poder-vos escoltar en directe, que és el que ens portareu ara aquí al 360. Clar que sí. Ara us portarem un tema de Triple A i Van Damme, que és Se lo debo, i... I vamos a darle. A darle. Doncs escolta, moltes gràcies per ser aquí. Ànims amb aquesta represa després de la pandèmia. Força, que vagi molt bé. Nosaltres ens acomiadem amb música.